Bé, penso que hem hagut dos partits en un, hem fet uns 20 primers minuts prou bons a nivell ofensiu, a nivell defensiu. Sí que és veritat que elles han tingut alguns tirs alliberats que no han anotat, però sí que ens hem ficat amb el més 17 en el marcador, amb el 47-30. Hem sabut penalitzar el que havíem parlat durant la setmana a l'equip rival, ajustar a nivell defensiu amb les jugadores importants. A la mitja part hem parlat de sortir a mossegar, com hem fet els dos primers quarts, a matar el partit a la primera vegada que poguéssim i no trobar aquests parcials que ens han pogut fer de 6-0 als dos primers quarts que no ens han permès marxar del tot i aconseguir el més 17 que deia, però ha sigut tot el contrari. Hem sortit poc actives, amb poca energia, fallant tirs fàcils, amb poca fluïdesa de la pilota, que sí que havien tingut els dos primers quarts, i elles ens han sabut que penalitzar amb la Corzana al poste baix. A través del bloc directe hem arribat tard, de les situacions que havíem defensat prou bé a la primera part ens han penalitzat i els han entrat aquests tirs alliberats que a la primera part no els havien entrat. S'ho han anat creient, nosaltres ens hem anat fent petites i bé, al final derrota de 2 punts, una derrota que no esperàvem, tal com anaven els dos primers quarts, derrota que no volíem donar aquests 20 minuts de la segona part, la imatge que hem donat a nivell d'energia, de fallar cistelles fàcils sota l'aro, de perdonar en molts moments, i això, com deia, elles s'ho han anat creient fins que al final se l'han portat. Avui decebut, perquè pensava que serien capaces de matar el partit amb els primers 20 minuts que havien fet i res, no toca l'altre que descansar un dia i començar a preparar el partit del dimecres aquí a casa dels vuitens de final de l'Eurocup davant el Flams Carolo, i la setmana següent, sí o sí, si ja era important de per si el partit del Leganés, doncs ara encara més. Bé, una mica el que deies, preocupat, evidentment, perquè és el que no volíem i hem tornat a pagar amb això i hem tornat a pecar que se'ns ha anat encongint una mica la confiança, perdent la confiança jugant a casa, que s'apropava al final i ja s'apropava al marcador, i ja et dic, preocupat perquè això, estic convençut que les jugadores no volen aquest punt de relaxament, però sí que no ens acabem de trobar, no ens acabem d'activar prou bé, deixem de ser nosaltres a nivell de comunicació, d'activitat, defensiu, i aquí és com quan deixem de fer-ho, doncs som un equip que qualsevol equip ens pot fer mal, com hem anat veient.